petits colors. Ben aviat ens dirà adéu-siau l'estació. Ara el sol ha tornat, ja no plou, i la suau brisa blava els núvols mou. Et veig, ai amor, per tot arreu, pel camí que vam recórrer tots dos, avui i demà i per sempre més. Conservaré el teu record. I l'eternitat floreix però no es marceix. Escolta els batecs del meu cor. Més que ningú, t'estimaré en aquest món. Per sempre més seràs el meu únic amor. Aoi, per què ho fas, això? Aoi. Amistançament. Kaoru. Ho he decidit, no tornaré a casa del Sakuraba. Encara que hagi de renunciar a tot, vull estar sempre al teu costat. Per això, sisplau, vull que com a esposa em facis teva ara aquesta nit. I ara què faig? No ho hauria d'haver dit. Què deu haver pensat de mi en Kaoru? Deu haver pensat que sóc una qualsevol. Però és que ja fa molt temps que vaig decidir que volia que fos ell. Que m'entregaria totalment a ell en cos i ànima. Totalment. En cos i ànima. No sé si me'n sortiré. Espero que en Kaoru em vulgui acceptar. Faré tot el que pugui, perquè algun dia seré la dona d'en Kaoru. Hola, com estàs? Escolta, Kaoru. Kaoru, què et passa, Kaoru? Què passa? Perdona'm, m'he marejat una mica. Tens molta febre. Ai, pobret. No t'amoïnis, que estic bé. Ho veus? Estic... Oh, Kaoru! Kaoru, què tens? Kaoru! Gràcies, et portes massa bé. Si ha sigut culpa meva. Què? Perdona'm. Per culpa meva has caigut malalt. Això no és veritat. Només de tenir-te al costat ja em sembla que em refaci. M'agrada que siguis aquí. Ah, sí, de veritat? T'aixugaré la suor. Tu estigue't quiet i no et moguis, eh? I ara no cal, dona, ja ho faré jo. No siguis així, deixa'm que t'ajudi, entesos? Em sap greu. No és gens agradable de veure, oi que no?
I dedicaré el temps que calgui a curar-te aquestes ferides tan terribles. Deixa'm que em quedi per sempre al teu costat. No me'n vull separar mai més de tu. Vaja, gràcies, de debò. Kaoru, em sents? Que tens fred? Sí, una mica. A veure, que et podries girar només un moment de l'altre cantó. Sí. Escolta. No et giris. No em miris, sisplau. Perdona. És l'únic que puc fer per tu. Estàs més calent, ara? Sí. Noto l'escalfor de la boi. Noto els batecs d'en Kaoru. Ja et trobes més bé, avui? Sí, molt millor em trobo, gràcies. Què? Que bé, sembla que ja t'ha baixat la febre. Ostres, quin ensurt! Que et passa alguna cosa? Què tens? Què? Res. Això ha sigut perquè et vas entregar en cos i ànima a cuidar-me. Què? En cos i... Ja ho crec que sí. Després d'allò ens vam adormir de seguida. Segur que ha sigut decisiu perquè em curés del refredat ben de pressa. Ostres, noi, quines coses que dius. Val més que t'estiris una estoneta més. És tan maca. Els acabats de casar segur que se senten així mateix. Què ha passat? Ja ho sabia, que et trobaria aquí. Però, mare... És sa mare? Què passa, filla? Va, explica-m'ho, on el tens al cap, Has desobeït la Miyabi i t'has negat a tornar a casa. Ho saps de sobres que el casament amb els Hanabishi es va anul·lar. No és propi de tu, aquest comportament. Vull que m'expliquis què et passa pel cap en aquest instant. Ho vull saber. Oi. És que no puc... Què dius ara? És això. Per més que m'hi escarrasso, no puc oblidar en Kaoru. Me'n penedeixo d'haver-me anat de casa sense avisar i d'haver-vos fet patir. Doncs aleshores... Espera! Quan vaig venir aquí me'n vaig adonar que, de fet, he sigut molt afortunada amb la vida que m'ha tocat viure. Us estic molt agraïda tant al pare com a tu, mare. Però aquí també he descobert una cosa molt important que no puc deixar córrer. Una cosa molt important? Em vull quedar al costat d'en Kaoru. Em vull dedicar només a ell. Vull que recorrem el camí de la vida tots dos junts. Sí. Aquí he trobat la felicitat. Vull viure amb ell. Vull ser la dona d'en Kaoru. Però es pot saber què t'empatolles? I has de pensar que ets... Eres una nena que creia tant i tan fràgil.
Ja t'ho has pensat bé? Tornem, Miyabi. Però, senyora... I tu també, Aoi. Però, mare, jo no vull... Si et quedes amb el que has portat, trobaràs a faltar moltes coses. Tornaràs a casa, faràs els preparatius que calguin i després podràs emprendre aquesta vida nova. Ja m'encarregaré de parlar amb el teu pare. No cal que pateixis. Carai, això vol dir que podré... Ja veig que t'has convertit en tot una dona. Caro! Ja sóc aquí, ja he tornat. Sí, ja ho veig. Que bé, oi que sí? Què passa? Que tinc res a la cara? No, home, és que feia tants dies que no et veia. Esclar. Al final, podrem estar junts per sempre. Sí, però el meu pis és molt petit. He pensat que potser et costarà adaptar-t'hi. I ara? Què dius mentre et tingui a tu? Ja en tindré prou, no vull res més. Però sí, està buit! No ho entenc. Ostres, què ha passat? Us estava esperant. Miyabi! Aquesta casa és propietat de la família Sakuraba. Feia temps que no la feia servir ningú. Han decidit que a partir d'ara aquesta casa serà la teva residència. On dia! És preciosa i d'estil occidental. Em fa molt contenta que t'agradi. M'agrada molt. Sempre havia volgut viure en una casa tan maca com aquesta. Doncs jo encara no me'n faig el càrrec. Les maletes d'en Kaoru les han deixat a la caseta que hi ha allà, a l'altra banda. A quina caseta? I jo m'haig de posar a viure aquí? T'hauràs de venir a una sèrie de coses. Hem d'evitar que els Sakuraba protagonitzin un escàndol. Un escàndol? Exacte. Si s'escampés que algú que va deixar la família Hanabishi i va trencar les relacions amb el Sakuraba es pot convertir en l'hereu del grup, segur que hi hauria reaccions desagradables. El grup Sakuraba podria acabar dividint-se i tot. Fes el favor d'anar amb molt de compte. Mira de ser tan discret com puguis perquè el tema no es faci públic. Ho has entès? Si aquestes són les regles del joc, ves què hi farem. Ah, i una altra cosa. M'han encarregat la feina d'organitzar-vos el dia a dia, o sigui que ja ho sabeu. Què? Això vol dir que... Que viuràs amb nosaltres? Escolta'm bé, Napuf. Et deixen viure amb la Boi, però no t'han dit pas que poguessis viure sola amb ella. En això tens raó. Quedem entesos, doncs. A partir d'ara m'hauràs d'obeir. Hauràs de fer tot el que jo et digui. Cap objecció, oi que no? No, i ara... Renoi, no era pas així la vida que m'esperava. Si ja us heu entès, podríem començar a preparar les coses per instal·lar-nos. Què et sembla? Sí, tens raó. Podríem començar amb... Quiet aquí, no pateixis que ja t'ho diré jo per on començaràs. Què? Espera! Tranquil·la, dona! Ja cal que quedi ben lluent el terra del menjador, Ui, no prenguis mal. Estan fetes ben bé pels homes, aquesta mena de feines. Ai, que caic! Ves amb compte, home. No pots de reginar tot això? Ja em sap greu, ja, però a les cases que la gent no hi viu s'hi acaben acumulant piles i piles de trastos. Déu-n'hi-do, amb aquesta força, si la Oi es trobés en un compromís, no sé pas com la defensaries. Som-hi!
Mira que és nyicris. No entenc que l'Oi s'hagi decantat per un nano així. No ho penso acceptar de cap manera. Uf, quina calor. Què et passa ara, tu? Estàs vermella, que tens febre. No em passa res. Vigila! Què arribes a ser? Poca vergonya! Per què em passen aquestes coses? I no he pogut ni ordenar la meva habitació. Ostres, quina manera de començar aquesta vida nova, tu. Hola, Kaoru. De seguida estaré de netejar i endreçar l'habitació. Deixa-ho estar, ja ho faré jo, dona. Si no em costa gens, jo també ho puc fer. Feia tant de temps que somiava en això. Estic tan contenta que al final s'hagi fet realitat el somni. Ah, sí? I tant! Somiava que fèiem la neteja junts, que anàvem a comprar, que m'ajudaves a cuinar. Ho fèiem tots junts. És així com es construeix de mica en mica una vida nova. A partir de no res. Oi que és veritat? Tens raó. Sí, a partir d'ara ho construirem plegats. Ai, Kaoru! Potser sí que he sigut una mica massa estricta amb l'Aoi. Però només ho feia pel seu bé. Potser no he actuat com cal. De fet, mai l'havia vist somriure d'aquella manera, tan alegre. I ha sigut gràcies a en Kaoru. Miyabi! Ui, perdona'm. Em sap molt de greu. No et volia espantar pas. I ara què deu ser això? Ni idea, potser és que hi ha alguna cosa. Alguna cosa, com ara un lladre? O un esperit? Un fantasma? No, no pot ser. Kaoru, vine! Vaig a mirar què és. Tranquil·la. Deixa'm fer, que no passa res. Ves amb compte. Tu confia en mi. Ho veig i no ho crec. Ai! Ai! Què passa? Era un gat. Doncs sí. Ja està, aquí teniu el fantasma en persona. Ja pots comptar que viu aquí de tota la vida, és casa seva. Segur que amb tot l'enrenou s'ha espantat i ha vingut a amagar-se. O sigui que era això només. Ostres, tu, he cridat com una boja per un gat. És ben bé per avergonyir-se'n. Renoi! D'això, Miyabi. Ara que m'hi fixo, ja comença a ser hora de sopar. Au, va, oi? I tu ves passant també, Kaoru. Sí. Espera un moment, Miyabi. Per què em tanques la porta? A partir de les 10 de la nit tens prohibit estar-te a la casa. Au, va, ves passant. D'ara endavant valdrà més que et comportis. Ho has entès bé? Però així serà igual que quan vivia sol al pis.
Què fas? Mira, a partir d'ara aquest gat també viurà amb nosaltres. Estic molt contenta d'haver-te trobat. Miau. És tan maco. És veritat. Hola, guapo. Segur que és mascle, aquest. Escolta una cosa. M'agradaria dir-te que... estic encantada d'haver-te retrobat i de poder estar amb tu. Doncs és del tot mutu. Digue'm, sisplau, què és el més delicat que la vida hi ha i que ens protegeix i fa que ens estimem de tot cor. Digue-m'ho, vull sentir els teus llavis dient la paraula amor i saber que ets meu de debò. Admiro i vull que em miris, t'estimo i vull que m'estimis. Digues que és amor, que això és amor. És la joia més gran i és de tots dos. Encara ens coneixem poc, però t'estimaré de tot cor. Vull que tu també sentis el mateix, per això et dono tot el meu amor, petitó i modest. Per amor. Hola, em dic Tina Foster. Vaig néixer a Amèrica. Em vaig criar a Hakata i ara torno de l'Amazones. Amics. Encantada de conèixer.